Presentem Mutter, de Josep Maria Balbastre, Premi de Poesia Josep Maria Ribelles, Vila de Puçol, un poemari que ha estat publicat per Edicions, però nada d'Edicions. Josep Maria, benvingut. Moltes gràcies. Mutter, què trobem en aquest poemari? Què destacaríem en primer lloc, abans d'entrar a esbrinar un poc les planes d'aquest poemari? Bé, en primer lloc, voldria destacar el títol i la imatge que acompanya la portada, perquè podríem pensar que Uter tracta el tema de la maternitat, perquè l'úter és l'òrgan de la maternitat, i fins i tot el símbol que l'acompanya, que és una figura de la mitologia celta, es diu, si no m'equivoque ara, en gaèlic deu sonar com Xila Nagic, és una figura que representa la maternitat, però és una figura molt, que té molta força, perquè no és com les típiques Venus, antigues, aquestes que són dones embarassades, sinó que la imatge femenina amb les mans obre la vulva per a mostrar l'entrada a l'úter. Podríem pensar que vull parlar de la maternitat i jo com a veu poètica masculina és difícil expressar aquest tema. El poemari se centra més en la figura de la maternitat o de l'úter com a renovació, com a símbol o metàfora de la renovació constant que hi ha en la vida, que hi ha en la natura, que hi ha en el món. Un poemari que està estructurat en quatre parts. Quatre parts. El quadern de camp, el lament de la terra, les fulles mortes i úter. És un poemari fet per a l'ocasió o replega diferents poemes de diferents èpoques que tu has intentat donar sentit i ordre en el llibre? Efectivament, el poemari s'escriu al llarg de molt de temps, podríem estar parlant d'un període de 7 o 8 anys d'escriptura en diferents etapes i amb abandons i represes. I no obeix a un pla preconcebut, obeix més a un estat anímic o a un estat de vital en què l'autor mateix en dona compte de que la vida va passant, les coses van desapareixent, les persones també desapareixen i enfront d'aquesta situació negativa d'alguna manera hem de fer front i busque l'altra cara de la moneda, que és la cara de la renovació, no endarrerint-la a una posteritat, sinó buscant-la ara i ací. La figura de la maternitat està per a renovar la vida de la persona que s'ha quedat i que ha experimentat la pèrdua, però ara i ací. Sí, perquè miren, un quadern de camp fa molta referència a la natura. Fa molta referència. Després, ixa mort de la natura per a reviure, aquestes fulles mortes per a reviure en úter. A més, també crida molt l'atenció ixa part de quadern de camp, quadern de camp que són poemes molt més descriptius, mentre que úter són poemes molt, molt sintètics, de 2, 3, 4 versos. Per què? La part de quadern de carp és la part més antiga del poemari i obeix a, quasi podríem dir, a l'anècdota de jo mateix anar a pegar un passeig, una volta pel camp o pels bancals del poble, sobretot a la tardor o a l'hivern, i observar la natura que està en decaïment. Són poemes narratius perquè intenten explicar o descriure l'anècdota d'observar l'arbre, les fulles que cauen, la pluja o la boira. Per contra, la part final d'úter, que és molt més sintètica, intenta descobrir l'altra cara, la part positiva, i sintetitzar o buscar l'essència del que jo intento explicar en el poema. També són poemes que tendeixen al silenci perquè moltes vegades, o això és el que jo intento averiguar conforme vaig escrivint el poema, la renovació, l'atenció, l'afecte que intento expressar per a superar la pèrdua, de vegades no es pot expressar fàcilment amb paraules, i és l'acompanyament silenciós, el silenci, el que de veritat aconsegueix transmetre el que tu vols donar-li a l'altra persona. Poesia de l'experiència, poesia de la memòria, presència del paisatge. Què hi ha en la poesia de Josep Maria Balbastre? Doncs pense que n'hi ha més, poesia de l'experiència i aquesta altra classe de poesia que es diu del silenci, més que de la memòria. També poesia del paisatge n'hi ha moltíssimes, de veres. L'úter de Déu sempre és ara. Crec que és una de les imatges poètiques més rotundes que he llegit en els últims temps. Et podries explicar Eixe vers. La llavor que es pela, terra calenta de mai, la història sap on desar l'amor. L'úter de Déu sempre és ara. Déu com a figura creadora per antonomàcia, per excel·lència, però no buscant eixe retard a una
segona vida més enllà, que és possible que també s'apunta, aquesta eixida espiritual, podríem dir, s'apunta en alguns poemes, però jo vull expressar que és ara, la creació, la renovació que pot provindre de Déu, és ara, quan l'hem de posar en pràctica els humans, sense esperar que algun altre ens faci la feina. Quin paper juga la llengua en la poesia de Josep Maria Balbastre? La llengua... És tot. A veure, la llengua és una ferramenta, però també és un entrebanc amb el qual has de bregar. Jo penso que el poeta el que li passa és que veu coses o sent o experimenta coses que la resta de gent difícilment o quasi mai pot veure o experimentar igual que ell. I en l'intent d'expressar-ho, troba que no existeixen les paraules o les expressions que puguen comunicar-ho. I ahir n'hi ha una lluita... Existeixen les imatges. Però les imatges són... Les has de crear, les has de forjar per expressar allò que tu sents o veus. I de vegades pot passar que inventes llenguatge i el públic, el lector, tampoc acaba d'entendre't. I el quedes tu en el teu silenci. Concepte o emoció? Jo crec que n'hi ha molta emoció en este llibre, perquè parlem de coses que fan sentir molt i que emocionen molt a qualsevol persona. La pèrdua, la mort, la desaparició de persones volgudes sempre és un fet molt emotiu. I l'efecte i l'acompanyament que intenta superar aquestes situacions també és molt emotiu. Un poeta és resultat també de les seues lectures, d'aquelles coses que estima. Quines lectures s'amaguen darrere d'Úter i darrere de la poesia de Josep Maria Balbastre, una poesia molt premiada, coneguda, dins del panorama poètic valencià? A veure, mentre escrivia el llibre, recordo que n'hi havia lectures que m'acompanyaven i que despertaven alguna idea. Per exemple, en una de les parts que es diu La de Úter. La de Úter. Precisament llegia un llibre de Maria Zambrano, la filòsofa famosa. No perquè jo intente esbrinar o entendre o expressar la filosofia de Maria Zambrano, simplement recorde que algunes de les imatges o paraules d'ella motivaven o feien saltar la guspira per a jo escriure algun dels textos. Hi ha molta poesia en Maria Zambrano. Una altra lectura que hi havia en aquell moment era algun text sobre l'esclavitud, tots els esclaus que van anar d'Àfrica cap a Amèrica. Estava llegint alguna cosa en què s'expressava com molts dels esclaus miraven la mar i veien com la mar els separava de la terra que havien perdut i tenien el desig de llançar-se a la mar i nedant retornar a la terra dels seus orígens. I aquesta imatge alimenta alguns dels poemes de la part que es titula La ment de la terra. Això com a lectures que jo recordo que estava fent. I autors que m'acompanyen amb molta freqüència, he de mencionar a Joan Navarro. És un poeta... Encetes el llibre... El cite al principi. Té una poesia que a mi em resulta molt suggeridora. Mare Josep Escrivà és una altra autora que sol freqüentar, Josep Piera també. Apareixen d'una manera o altra, apareixen també en el llibre. Úter de Josep Maria Balbastre, Premi de Poesia Josep Maria Ribelles, Vila de Puçol, publicat per Onada Edicions. Ha estat un plaer parlar de poesia en esta vesprada de la Fira del Llibre. Molt d'èxit en este llibre i molts més. Moltes gràcies. Vinga.